a tots! Avui us explicarem les dones de les ciències, esperant que vos agradi. Aquí trobem l'índex. En primer lloc, els percentatges de dades. Llavors, una de les científiques més importants, Rosalind Franklin, Marie Cooper-Meyer i Marie Curie. En tercer lloc, els missatges d'ànim. En aquest apartat trobem els percentatges de les dades del món. Només un 30% de dones estudia ciències. Obstacles per a la dona, els estereotips, l'embaràs i les diferències amb els homes investigadors. Els obstacles d'Espanya, la poca inversió econòmica i la poca tecnologia. Rosalind Franklin va néixer l'any 1920 i va morir l'any 1958 de càncer d'ovari. Va ser una científica britànica que va tenir un paper destacat en la major fita de desenvolupament de la biologia molecular, el descobriment de l'estructura de l'ADN. Es va doctorar en química i física el 1945 a la Universitat de Cambridge. Va estudiar les tècniques de difracció dels raigs X. Marie Cooper-Meyer va néixer en 1906 i va morir el 1972 per insuficiència circulatòria. Va ser una física nord-americana d'origen alemany, guanyadora del Premi Nobel de Física en 1963 per proposar el model de capes nuclear. El 1920 es va matricular a la Universitat de Göttingen. Marie Curie va néixer el 1867 i va morir el 1934. Va ser una física i química polonesa pionera en els primers temps de l'estudi de les radiacions. Va rebre el Premi Nobel de Física el 1903. Va ser la primera dona en rebre'l, juntament amb el seu marit Pierre Curie i Henri Becquerel, pels seus descobriments en el camp de la radioactivitat. L'any 1911 va rebre el Premi Nobel de Química per l'aïllament del radi pur. Va ser la primera a emprar el terme de radioactivitat. Missatges d'ànims. La ciència és femení. Tots podem, tots som iguals i la ciència no és una excepció. Res és impossible. Espero que us hagi agradat. Adeu! Adeu! Adeu!